bona! Hola, molt bona, sóc en Kobe. I com que se'm dona molt bé la natura, demà anirem a caçar conills. Però per fer-nos una idea de què ens enfrontem, avui anirem jo i Liu per fer una volta expedició. Mireu, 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 mireu! I ho apropa la càmera. Allà hi ha una merla, però se n'acaba d'anar. O sigui que ens xuparla. Avui anem a buscar... Algú diu que és impossible. Anem a buscar uns conills molt bonics. Vale? Mira, mira. Això és un rastre que deixen. Veus? Veus? Això és provocar pel conill. És que per qui no ho sàpiga jo faig molta cosa. Ens pots dir quina zona estem? A les Amazones, oi, estem? Sí, tot i que hi ha molt guarro i deixen... I bueno, aquí hi ha una mena de lloc de cotxes, però bueno, estem a les Amazones. Ja us ho dic, demà hi anirem amb molta fort. Mira, mira, mira! Aquests caus es coneixen com a caus de Duboit. Hi van talps, rates, o si un d'aquests dos animals ja ha mort, hi van fins i tot petits rèptils que mengen aquests mamífers. Continuem, doncs. Estic veient un conill tot recte. Si Liu, el gran càmera que tinc, apropa la càmera, podeu intentar-lo veure. Aquell... Com que el mòbil de Liu és una merda, mira, n'ha sortit un altre. N'hi ha tres. Me'n poso el zoom al màxim. Es pot apreciar, Kobe, ja es puc apreciar. Després ja el veig, ja el tinc. Això és un conill, per si no ho sabeu. I l'enviem al grup, vale? Allò serà el nostre objectiu demà. Deixa'm anar primer a la càmera. Hi anava o no hi anava? A la verga, güey! A la verga, güey! Bueno, és molt violent aquest noi. Ui, que els cotxes no es vegin. Ara, com que ja sabeu com s'ho troben els conills, ens anem cap a casa. Direcció, la nostra cabana. Allò que es veu del fons no és res, són efectes especials. Sí, i una altra cosa. Demà no us agafem així, primer anirem al cementiri. Quan en pillem un, anirem cap aquí. Quan pillem un aquí o arribem a tocar amb un pal... Hora d'anuncis. Hora d'anuncis. Ens patrocina Nike.